Hola, us dono la benvinguda a un nou capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Aquest calendari divideix les 4 estacions de l'any en períodes de 15 dies, donant 24 períodes estacionals que s'anomenen Jieqi. Si vols saber més coses sobre aquests períodes, clica aquesta targeta. Avui parlarem de la quinzena que va del 5 al 19 de març, que porta el nom xinès de Jingzhe, o el despertar dels insectes. El moviment aparent del Sol és de 345 graus des de l'equinocci de primavera. A raó d'1 grau cada dia, falten només 15 dies, és a dir, 15 graus, per tornar al punt d'origen i tornar a començar la primavera, tornar a començar un nou any. Qing vol dir ensurt, espant, quelcom que passa de sobte. Zhe són els animalons que estan hivernant. Els llamps, els primers trons de primavera, tal com ho veien els antics xinesos, posava en marxa tot el mecanisme energètic que despertava els insectes del seu son hivernal, injectant-los vida i energia. En el simbolisme del I Ching, del llibre dels canvis, això ve donat per l'hexagrama Ta Chuang, la gran força, 4 línies yang que estan empenyent les dues úniques yin de la part superior. Si en comptes d'una quinzena parléssim d'un dia, ara correspondria al període que va entre les 7 i les 9 del matí, un període de força del yang. Yang, com a oposat de yin, és una força vital que escalfa, que dinamitza. El caràcter modern prové d'un caràcter molt més antic que s'escrivia d'aquesta manera. La part superior representa el sol. La irradiació que emet toca la paret d'una muntanya. Els antics textos sobre el calendari que parlaven d'aquesta quinzena la definien amb aquests 3 conceptes. Els primers 5 dies, els pruners comencen a florir. 5 dies després, els oriols comencen a cantar. Els darrers 5 dies, les àligues es transformen en cucuts, idea que formava part de l'antiga mitologia. A diferents regions de Xina és el moment d'anar a contemplar les magnòlies en flor. Però aquest predomini del yang també augmenta l'activitat. Yang implica el treball i una dita antiga diu quan els insectes desperten no parem de llaurar. En aquesta quinzena, al sud de Xina, es dibuixen figures exòtiques de persones o d'animals per al ritual conegut com a picar a les persones mesquines. Aquestes figures són lliurades a una dona que té les característiques d'una fetillera, d'una xamana o una bruixa, i les pica amb una sabata o algun altre objecte, representant un càstig tribal per a les persones que són egoistes, que són dolentes i que poden aportar mala sort a la comunitat. Això és una forma ritual de tractar amb el control de la ira. Per què? Com hem vist, hi ha més yang que yin. El yang predomina i per tant hi ha un excés de mobilitat, d'energia vital que ens costarà de canalitzar. Antigament els xinesos pensaven que el llamp anava de la terra cap al cel, com un drac que sortia de les profunditats. El nostre mal humor, la ràbia i la ira també és com un drac que surt des dels nostres budells i puja en l'aire cap al nostre cap. Quan ens enfadem, no som nosaltres, ens convertim en una fera, en una bèstia ferotge. I el més petit detall ens fa saltar i perdre el control. Per a la medicina xinesa, això és un defecte de l'energia del fetge. L'energia no circula lliurement per al seu meridià i això afecta l'estat emocional. La nostra ràbia comença en el ventre i va pujant com un coet imparable fins als ulls, alterant tot el sistema emocional, causant també greus problemes físics. Per prevenir aquestes alteracions, els metges xinesos proposen alliberar el yang i cuidar les emocions. Les tècniques d'introspecció i meditació ens aniran molt bé per mantenir aquest estat emocional estable, millorant l'estat de salut global i gaudirem de cada moment d'alegria i de joia que podem trobar durant el dia. En aquesta quinzena, a la nostra alimentació no podran faltar les peres. Es poden menjar de diferents maneres, com ara cuites, en pastís, bullides, en suc o infusió o en forma de sopa freda i dolça. En xinès la paraula li
pera, sona molt semblant a la paraula li, llaurar el camp, i també a la paraula li, que significa alliberar-se. Aquí trobem una part del profund simbolisme de la pera en aquesta quinzena. També fomentarem la ingesta d'aliments com els nèspres, els kumquats, la llavor de lotus, api, raves, ignam, espinacs, porro, cibulet i cebetes. Els fideus, sobretot en forma de sopa, no podran faltar en aquesta quinzena. I quines seran les millors pràctiques psicofísiques per a aquesta quinzena? Fa 1000 anys, el savi alquimista Chen Tuan va fer una proposta molt interessant que va remoure les rels del Qigong. Va comparar les 24 estacions amb les 24 vèrtebres del cos humà. En aquesta quinzena, la sensibilitat energètica és més forta a la zona de la primera vèrtebra lumbar. Per tant, durant aquests 15 dies, es fa una meditació matinal imaginant que recollim energia còsmica per tots els poros i l'acumulem en aquesta vèrtebra, fent-la brillar, escalfant-la i deixant que es dilati. Quan surt l'aire, aquesta vèrtebra transmet tota la seva energia al llarg de l'esquelet fins totes les cèl·lules del cos. Anem repetint això unes quantes vegades en múltiples de 6, 12 vegades, 24, 36. Per tal d'harmonitzar la pròpia energia amb la de la natura, Chen Tuan proposava fer les meditacions i les pràctiques de Qigong cara al nord-est i proposava la franja horària de la 1 de la matinada com el moment més potent per captar l'energia natural. A banda del meridià del fetge, el canal que cal estimular és el del budell gruixut, que és el que veiem a la il·lustració. Per fer-ho, hi ha diferents tècniques com el Pai Ta Kong, l'automassatge energètic, en els punts d'acupuntura que veieu al vídeo, el 21 de vesícula biliar, que s'estimula amb uns cops elàstics i no dolorosos que facin circular la sang i energia. El 4 del budell gruixut, entre l'índex i el polze, i el 11 del budell gruixut en el plec del colze. Finalment, Chen Tuan proposava practicar el següent Qigong diàriament durant aquesta quinzena. En una postura asseguda, amb les cames creuades o bé en una cadira, es tanquen amb 2 punys i es fan descansar al costat de les costelles, a sobre dels malucs. Després es tanquen els colzes enrere ajuntant els omòplats, fent una gran inspiració, traient pit, i mentre surt l'aire es llancen els 2 punys horitzontalment endavant, lentament com empenyent un objecte molt pesat. S'estiren del tot els músculs dels braços i de la columna vertebral. Repetim aquest exercici 15 vegades. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat fins al final del vídeo. Si vols contactar amb nosaltres, pots fer-ho en aquesta adreça de correu. Recorda subscriure't al nostre canal i activar la campaneta per rebre les notificacions. Moltes gràcies de nou i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!